bé, Auditives, primer cicle de música emergent aquí a Vila-real, naix del col·lectiu Auditiva Collective, que som una associació de grups de música. Intentem barrejar diversos estils de música que avui en dia estan sorgint nous, tanta cultura musical, doncs la gent tendeix a fer noves músiques. I sobretot pues, crear un poc de música d'una escena alternativa.